Avui presentem Col·lectiu Cultura, la primera xarxa online de professionals de la cultura de les Terres de l'Ebre, una plataforma virtual per a connectar persones, empreses i institucions del territori. Amb tots els perfils disponibles per a fer un match cultural que connecta ofertes i demandes professionals de manera productiva i eficient, una proposta que serà ampliable en breu a tota la província de Tarragona. Amb aquest cercador podem aconseguir des d'advocats especialitzats en cultura a directors de festivals, des d'artistes a equipaments culturals, des de tècnics a periodistes del territori. Fer un match cultural és l'objectiu de la iniciativa impulsada per la gestora cultural Xènia Gaia, apassionada de tot el que significa crear, connectar, visibilitzar i potenciar les iniciatives culturals. Connectem amb els diferents usuaris que ja han fet match cultural. Amb Col·lectiu Cultura estem fent match per visibilitzar l'oferta cultural de les Terres de l'Ebre i donar-la a conèixer al nostre territori i més enllà, connectant els artistes i professionals del sector cultural perquè puguen desenvolupar projectes conjuntament. En Col·lectiu Cultura estem fent match amb tots els altres artistes. Treballem per crear noves iniciatives turístico-culturals com és els itinerants artístics, per crear nous públics i ampliar oferta. En Col·lectiu Cultura estem fent match en altres festivals i propostes del territori per a crear la marca de Festivals de Terres de l'Ebre. Col·lectiu Cultura connectant el talent de proximitat. Víctor Sorribes, Canal Cultura, Terres de l'Ebre.